La barrera que separava les persones amb discapacitat de l'espai multimèdia de la Biblioteca Manuel Arranz s'ha trencat. Ha estat gràcies a aparells com aquest. És un dels diversos dispositius que s'hi han instal·lat per millorar-ne l'accessibilitat. Podem dir que hi ha adequacions a nivell de software, és a dir, programari que permet una interacció accessible entre la persona i l'eina, i després hi ha adequacions de hardware, diguéssim, de maquinari, ratolins o complements per tal que la persona pugui interactuar amb la màquina, si és que no ho pot fer amb les seves mans o amb els seus ulls, doncs poder-ho fer a través d'altres instruments que s'adapten a la persona. Aquest és un projecte pilot impulsat per l'Ajuntament i la Fundació Vodafone i es farà a 5 biblioteques de la ciutat, la primera de les quals ha estat la del Poblenou. És una biblioteca important i referencial dintre de la xarxa de biblioteques de Barcelona, així com un entorn associatiu de les persones amb discapacitat i una sensibilització de l'entorn social i cultural de la biblioteca que també afavoreix l'actuació a nivell dels seus efectes multiplicadors i de la seva divulgació. Si aquesta iniciativa d'inclusió té bona acollida, es preveu que es pugui ampliar a la resta de biblioteques de Barcelona.